Va aparèixer degollada en un descampat. Tenia 14 anys i era de Ripollet. Un company de classe la va matar. Els criminals són menors d'edat. Avui al Tu Denuncies analitzem com està funcionant la llei del menor. Què tal? Molt bona nit, com estan? Des d'ara i fins les 10 de la nit els convidem avui a que es quedin amb nosaltres. Avui dijous per parlar d'un dels temes, jo crec, més importants i més importants, els estava volent dir, que analitzarem en aquest programa. Importants per què? Doncs perquè avui analitzarem la llei del menor. Vostès ja sabran el cas que va passar aquí a casa nostra, concretament a la localitat de Ripollet. Una menor d'edat va veure com un company de classe la va acabar matant. Avui analitzarem aquesta problemàtica i també veurem tots els fets. Ho volem analitzar en un magistrat i en un psicòleg clínic. Ens donaran tots els detalls de tal i com està funcionant aquesta llei a casa nostra. Per cert, una llei que nosaltres també hem convidat als pares de la Maria Dolores, així es deia aquesta noia que va acabar amb la seva vida. Analitzarem, veurem què és el que ha passat i també comptarem amb la presència dels pares de Sandra Palo, uns dels altres familiars que també han fundat una associació. Tot això ho analitzarem, esperem que no es desenganxin perquè el tema, com els dèiem, és força important i molt interessant. A banda d'això, avui també hem volgut sortir pels carrers. Ja saben, la població de Vic és una de les localitats on més es parla la llengua catalana. Avui nosaltres ens hem atrevit al pulsòmetre a preguntar si el català està en desús o què és el que està passant amb la llengua catalana. La gent el parla, la gent no el parla, marxarem fins a Vic i posteriorment ho analitzarem amb una experta de llengües que tindrem aquí al nostre plató per a que ens doni el seu parer del que ens han dit tots vostès. També avui ens arriba la denúncia des de la ciutat de Barcelona. Els treballadors de parcs i jardins denuncien que estan patint uns acosaments a la feina. Volen que es contractin a més treballadors i ells ja no donen abast. Ho analitzarem i escoltarem aquesta problemàtica i també ens farem ressò de com estaran els parcs i jardins de la ciutat de Barcelona aquest estiu amb la manca de personal. Tot això ben amanit, com sempre, amb les seves fotodenúncies i l'actualitat del dia que repassem a continuació. Abans de centrar-nos en el tema de la llei del menor, com sempre fem un cop d'ull al que ha sigut actualitat avui. Alessandra Martín, bona nit. Bona nit, Miquel. Què tal, com estàs? Molt bé. A banda d'això, canviem de tema. Avui també els experts alerten de la venda d'èxtasi líquid, atenció, però falsificat. Sí, els investigadors de l'Institut Municipal d'Investigació Mèdica de Barcelona han alertat que hi ha un frau en la venda massiva d'aquest tipus d'èxtasi. Per tant, alerten els usuaris de drogues que vagin molt en compte. En el primer semestre de l'any sí que asseguraven que només ja estava aquesta substància, l'MDMA, però ara també inclouen altres substàncies com, per exemple, la cafeïna, la lidocaïna o la fenacetina, unes substàncies que encara no han estat investigades amb el que comporta en el nostre organisme. També diuen que la venda d'aquest tipus de drogues es venen primer en pastilles, però ara s'està venent en el mercat negre amb pols cristal·litzada i, per tant, hem d'anar molt en compte perquè sí que s'han abaratit els costos de la producció i, per tant, hi ha un augment de la possibilitat d'alteració d'aquestes substàncies i, per tant, també un augment del risc d'una sobredosi. Molt en compte, sobretot sempre amb el tema de les drogues i ara ja, si són falsificades, doncs ja no els hi volem ni comptar. Una notícia avui també a casa nostra que ens preocupa i és que Nissan ha presentat un ERO per a 581 persones a la ciutat de Barcelona. Sí, ho ha fet per no reduir l'excedent de 1.680 treballadors que va anunciar el passat mes d'octubre a través d'unes mesures pal·liatives. El comitè d'empresa ja ha anunciat mobilitzacions perquè assegura que la direcció de Nissan ha pres aquesta decisió de manera unilateral. Anem a recapitular, si et sembla, Alessandra, una mica els fets i després analitzem amb els nostres especialistes. Sí, doncs la setmana passada coneixíem que la Fiscalia de Menors ha demanat 5 anys d'internament i 3 anys de llibertat vigilada pels 2 presumptes assassins que van degollar aquesta noia de 14 anys el passat mes d'octubre del 2008 per una història bastant curiosa, i és que la noia va penjar un vídeo al YouTube
YouTube fent-se uns petons amb un dels seus agressors i per lo vist el noi tenia nòvia i no li va agradar gens ni poc aquesta història. Més tard, un altre cas molt curiós, el de la Sandra Palo. Sandra Palo va ser assassinada el 17 de maig de 2003. Va ser assassinada de quina manera? La van violar, la van atropellar reiteradament i la van cremar viva. Els autors d'aquests fets van ser 4 joves, 3 menors i un major d'edat. Pel major d'edat li van caure 64 anys de presó, però pels altres 3, 8 i 4 anys d'internament. Un d'ells hem de dir que ja està... Doncs bé, en aquest context, avui al nostre programa volem veure com està la llei del menor. Quan parlem de llei del menor, a què ens referim? Com està avui la situació a casa nostra? A qui protegeix més i menys? A veure, quan parlem de llei, el títol de la llei ja és la llei de responsabilitat penal del menor. Aleshores, estem parlant del Codi Penal aplicable a menors de 14 a 18 anys. Vostè creu que aquesta llei a dia d'avui està sent el suficientment dura per a aquests agressors, per a aquests assassins? A veure, hem de separar una mica. És a dir, quan estem parlant de fets molt greus, aquesta va ser el contingut de l'última reforma del 2006. Tenim fins a 8 anys d'internament i amb supòsits de 2 delictes pot arribar fins a 10 anys d'internament a menors de 16 a 18 anys. Ja és una mesura suficientment greu, Estem parlant, el temps no és igual amb un menor que amb un major. 10 anys amb un noi de 17 anys, però serien fins als 27 anys. Vostè, quan li arriben casos aquests al seu jutjat, com se sent? Què és el que pensa com a persona? A veure, miri, dels supòsits, al ser humà, quan la brutalitat me la plantegen i me l'entreguen en bandeja, com dirà el psicòleg, és molt difícil d'assumir. Però això és a tota la societat, perquè de crims, si ho mira a Espanya, hi deu haver a l'any de 1.500 a 2.000 homicidis. I dels 1.500 a 2.000, al cap se me'n queden 2, 3, 4, perquè és la màxima brutalitat que no podem entendre. El cas que he parlat, el de la Sandra Palo, que va vindre, la reforma de la llei va vindre per aquest cas. Aleshores, té una magnitud i una brutalitat tan gran que no la podem assumir. Hola, María del Mar, buenas noches. Buenas noches. Tú has luchado muchísimo contra esta ley para que se produciera algún tipo de reforma, incluso te fuiste, viajaste a Bruselas para analizar un poco. Nosotros esta noche también queremos ver lo que tú has conseguido, también conocer un poco más tu historia y también que la valoren nuestros especialistas.